Què vols que et digui jo ara? Què vols que et digui? Ja em digues, què vols que et digui? Sí, segur, no? Tu, doncs no, aquests de Nexus suposo que bé. I... Ai, te bon Ramon, qui el va parir. No, doncs, guaita, suposo que bé, ens classificarem i a partir d'ara suposo que moldre. Després aquí hi ha en Lluís, que també sembla que deu voler dir alguna cosa. Tu, Bandarra, digues alguna cosa. Bé vols parlar, no? Algo. Collons, però parla, eh? No, però som els millors. Tu, bueno, et deixo que vull veure el partit, vale? Bé, doncs avui farem la segona victòria i així de passada el Microsistemes no es classificarà. Encara no han començat les finals, ni les semifinals, ni res, però nosaltres sabem sobradament que ja som campions. Adéu, ja està. Si fem un gol més, segur que guanyem, Saben, guanyarà l'electricitat Palmerola.
Gràcies.